Per què diguem no al CIE? Els CIEs són presons on va gent innocent, gent que no ha comès cap delicte. I nosaltres entenem que va en contra del compliment dels drets humans que persones sense cap delicte estiguen tancades en un centre d'aquestes característiques. Perquè totes les persones som iguals. Perquè cap persona és il·legal, perquè se tanquen a pares, a mares, a fills i filles que no han comès cap il·legalitat. Perquè no volem una presó racista i xenòfoba a València. Sabies que a València tenim un CIES que és el més aproximat a un camp de concentració on es retén a les persones pel seu origen o per la seva ètnia? Des de Compromís volem dir no al CIES perquè pensem que els drets humans han de ser per a tots, per a totes les persones, de forma indistinta, siga el que siga el seu origen, la seva ètnia o la seva religió. No al CIES en València. Volem que València siga una ciutat que respecta els drets humans.